sortir al carrer per denunciar un altre cop, com va fer el tema dels radars, de la mala gestió, la improvisació i les ingerències de l'equip de govern del PSC. En aquesta vegada, Autobusos Lleida reclama a l'Ajuntament més de 837.000 euros pel reequilibri econòmic de la concessió a l'any 2014. A més, aquest reequilibri econòmic és un cost exagerat pels viatgers i pels no viatgers o no usuaris d'aquest servei. Hem de tenir en compte que en el moment que es va fer la privatització, el 2002, el cost econòmic per l'Ajuntament s'estimava en 17 milions d'euros. No obstant això, en els darrers 10 anys, comptant el 2015, la previsió que es fa el 2015, aquest cost econòmic per l'Ajuntament suposarà 58 milions d'euros. El més sorprendent de la reclamació que fa Autobusos Lleida, a més de la quantitat que encara se li adeuen de l'any 2014, és que demana que se facin les modificacions de les incorporacions de vehicles, aquestes modificacions es facin per escrit, el qual denota que no se refia gens de l'equip de govern. Hem fet un estudi, a més, de l'evolució dels viatgers d'aquests anys i hem vist com des del 2011, des de les darreres eleccions municipals, el número de viatgers ha anat descendint i volem buscar un altre culpable o altres culpables d'aquesta situació. Hem intentat mirar si era l'estafa o aquesta anomenada estafa, que és la crisi, i hem vist que des del 2008 sí que el número de viatgers ha anat augmentant i, a més, des d'aquest any 2008, el preu que paguen els usuaris pel servei ha augmentat en un 71%. No només paguen més, sinó que reben, en principi, un pitjor servei, denotant que la ciutadania entén que el servei de bus a vegades és més sa i més econòmic anar caminant en Lleida. També hem buscat com un possible culpable l'empresa concessionària Autobusos Lleida, però veiem que en altres poblacions com Pamplona, on és capaç a l'àrea metropolitana de moure 39 milions de viatgers i a l'Ajuntament només li costa 2,6 milions d'euros, entenem que potser no és culpa total de l'empresa de Movent. A més, en aquesta vegada ja hem buscat una miqueta el que és l'evolució dels viatgers, de los culpables, sí que n'hi ha, nosaltres evidentment culpem directament a l'equip de govern d'aquest Ajuntament. Volem proposar una solució. La solució, nosaltres que creiem en el bé comú, vindria a través d'un cooperativisme. Volem impulsar una cooperativa que remunicipalitzi aquest servei. Doncs, en aquest estudi preliminar que hem fet, estarien en la cooperativa tres socis, que serien els treballadors i les treballadores de l'empresa, la pròpia empresa perquè és propietària de la concessió i l'Ajuntament perquè, segons el contracte signat, hauria de fer el reequilibri econòmic. Més, una de les coses que també volien denunciar és el tema de la privatització o externalització que ha patit el servei de tallers i manteniment dels propis autobusos, el qual creiem que a més es pot fer un tipus de comptabilitat creativa que no està gaire clar com se fa la imputació d'aquests costs al servei i a més empitjorament del servei o de la qualitat del manteniment. La clàusula de l'Ajuntament, la clàusula diu que només es poden externalitzar aquelles prestacions accessòries i avui dia sabem que està com accessori una interpretació molt avantatjada per l'empresa del servei de manteniment i del leasing que es fa als nous autobusos. En principi està signat que l'empresa ha de tenir un reequilibri econòmic. Ells aporten uns costos pel servei, això va derivar d'una determinació del preu que costa el quilòmetre de servei addicional i a més aquesta quantitat de 800.000 euros és la part no pressupostada. L'any 2014 es va pressupostar una partida de 5,3 milions d'euros. Ja se va augmentar aquesta partida a mitjans d'any de 500.000 euros, però al final del 2014 van veure que no arribaven i ells van estimar que el cost total del servei per l'Ajuntament de Lleida l'any 2014 serien 6,6 milions d'euros. A més, quan va fer la previsió per l'any 2015, van augmentar el número de quilòmetres que seran aquest any
i nosaltres calculem que aquest any costarà a l'Ajuntament, si res canvia, esclar, si res canvia, aproximadament 7,2 milions d'euros. Estem dient que els lleidatans i les lleidatanes, siguin o no usuàries, estan pagant 7,2 milions d'euros per aquest servei i a més, el que estem pagant, que a més, en la pujada que ja hem explicat, tothom paga tant l'usuari com el no usuari d'aquest servei. Seríem de l'exercici anterior, del 2014? Sí, la quantitat que s'està reclamant, no directament del 2014, en l'especificació de la reclamació especifica que 320.000 euros és encara de pèrdues que van declarar en l'any 2013, o sigui, serien 300.000 euros, i després la resta sí que és de les noves incorporacions, de les noves modificacions i de la nova incorporació de vehicles, que a més ha sigut d'una manera verbal. Diries que aquesta reestructuració de les línies ha ajudat a que hi hagi menys usuaris, que la companyia tingui més pèrdues i que ara reclami? En principi nosaltres pensem que la reestructuració, que a més ve de decisió del ple de l'Ajuntament, es va estudiar durant l'any 2013, se va implantar l'any 2013, no ha ajudat gens a ninguna de les dues coses. En inici l'intent al 2013 era eliminar o que el cost fos menor. Només veient després totes les incorporacions que s'han fet no han aconseguit aquest objectiu. Però la tendència de viatgers des del 2011 és anar en sangria baixant. O sigui que el 2013, en el gràfic que tenim, que també està disponible de l'ATM, veiem que aquest canvi al 2013 no canvia la tendència. Només està canviant ara a partir de l'any 2014, començament de l'any 2015, però perquè pensem que la introducció de nous viatgers, aquests viatgers són de no pagament. O sigui, en principi, pel reequilibri econòmic de l'empresa no té res a veure, perquè sí que augmentarem el nombre de viatgers, el qual està molt bé, però el tema dels recursos públics, en principi, ho pagarem tant usuaris com no usuaris. Parlaves d'una cooperativa, no sé si n'heu parlat amb els treballadors, estan oberts a aquesta possibilitat? Hem plantejat aquest nou sistema a economistes de la ciutat, només en principi esto seria una proposta inicial, algun representant de treballadors, i en principi la ven com bons ús. Diguéssim que nosaltres volem la remunicipalització. Aquesta vegada estem donant una solució, a més de buscar culpables o denunciar un fet greu a les arques municipals. La nostra solució passa pel cooperativisme i pensem que aquesta cooperativa de 3 socis, per exemple, ara que està el tema de la vaga dels autobusos, ajudaria molt al tema de la negociació perquè una de les parts impediria primer que la ingerència política. Qualsevol decisió hauria de ser presa en consens o almenys en majoria. I la cooperativa, de moment, en principi, les persones que les hem explicat el projecte, trobem molt gust. En principi, això hauríem de ficar-ho en marxa, caldria un estudi, caldria parlar directament amb l'empresa, perquè amb l'empresa sí que no hem parlat, amb els treballadors, alguns representants de treballadors sí que hem parlat, i al principi les agrada prendre una mica la qüestió de que ells també volen dir la seva dins del servei. A més, pensem que l'empresa que porta més serveis en altres ciutats té molta experiència i sap molt d'això. Si no pateix cap ingerència, suposem que ho pot fer bé, no? Perquè tenim l'exemple de Pamplona, per exemple.